El govern el que intenta és explicar una oferta lúdica i, diguéssim, esportiva per a aquesta primavera, i per això sortim amb l'eslògan en primavera a Palafrugell, que intentem aglutinar les 4 grans activitats que fem. Comencem pel Sant Jordi, que és una activitat que ja porta 14 edicions, seguim per lo que fa referència a Flors i Violes, que és la 8a edició, Flors i Violes, que és una activitat també que es fa entre el 28 d'abril i l'1 de maig, que tindrem programadament de 50 actuacions. Aquest any, com a novetat, el primer dia es fa una activitat sorpresa a la plaça de l'Església, que ja l'anunciarem quan toqui. Seguim amb el míting d'atletisme, que són 25 anys de míting d'atletisme, un míting que ha permès passar més de 5.000 atletes durant aquests 25 anys, i per tant és un míting que ja està consolidat en el que fa referència al calendari internacional. I per acabar, en les festes de primavera, que el dia 4 de juny tindrem el nostre carrusel, que també en aquest dia, doncs, bàsicament hi ha més de 30.000 persones que estaran a Palafrugell. Per tant, la suma d'aquestes 4 aconteixements que fa referència a com diguéssim, organitzem l'espai urbà municipal amb l'espai cultural i lúdic, doncs permetrà que més de 100.000 persones estiguessin a Palafrugell. Això s'ha de sumar també a les properes activitats que fan les entitats privades, com el Club Vela Calella, que aquesta setmana farà el làser, o el Club de Nillafranc, que també fa el campionat de veterans. Per tant, la suma de tot penso que posa a manifest aquesta capitalitat que Palafrugell vol assumir en relació a la comarca i la província en l'aspecte cultural i esportiu i lúdic del nostre poble.